crec que algo ja s'ha comentat sobre les oposicions, ja vos he dit que estem esperant a el que passi demà. El que volem és, en tot cas, garantir que les oposicions isquen i que isquen en totes les places que tenim signades i que s'avancen els propers anys en signar més places. Sobre els plaços, si s'han d'ajornar o no, doncs nosaltres estem primer esperant a veure què és de demà i després de la reunió de demà, el sindicat tindrà reunions en el Ministeri també per plantejar-li un posicionament al respecte. Nosaltres, així al País Valencià, el que hem parlat amb la resta de companyes i companys de més territoris és que la proposta fos sempre la de tindre un calendari consensuat entre totes les autonomies. A partir d'ahí, si se fa al llarg de l'any, serà el més recomanable. Però, en tot cas, si no fos possible, ja veuríem com ho fem perquè l'any que ve potser pogueren treure les de secundària ajunten les de primària o com seria. Però, en tot cas, per a nosaltres el més important, primer, evidentment, és necessari donar la màxima certesa possible a la gent que està preparant-se perquè ho necessita, però atenent a les circumstàncies i atenent la dificultat de donar terminis ara, ens centrem en demanar, en tot cas, que totes les places vagin endavant, tal com ha comentat avui el conseller, cosa que ens ha paregut bé, i que seguim treballant per eliminar tot el que és la gran tassa de treball precari que tenim a l'ensenyament públic. No n'hi ha un termini legal predeterminat per a les oposicions docents. Se convocaran i es realitzaran les proves quan els tribunals i els procediments estiguen organitzats. Dir-vos que la convocatòria va eixir a Madrid abans de l'estat d'alarma, com en altres autonomies, i ara, de moment, encara estarà en funció del que es comenta demà a la mesa, en l'evolució de la crisi sanitària. També Catalunya ha fet el govern català s'ha manifestat en línia de mantindre les oposicions en els terminis que tenia establerts. Heu de saber que cada autonomia estava en un punt diferent en quant a lo que són les convocatòries d'oposicions. N'hi havia autonomia que sí tenia la convocatòria ja publicada, altres que encara estaven en negociació. Nosaltres sabeu que ja la teníem negociada i estàvem esperant a la publicació. S'esperava la publicació a partir de la segona quincena de febrer, però retrasos en conselleria a l'hora de treure la convocatòria per algunes dificultats que tenien, va anar ajornant-se fins al punt que quan era imminent la seva eixida, la seva publicació, no li va donar temps perquè va esclatar tot això de l'estat d'alarma. I bé, en això estem. Això, volem la continuïtat de les oposicions per a nosaltres, això és prioritari, que no se perden places. Ja està. Perquè durant el temps de les retallades van patir una aturada d'ofertes d'ocupació molt important i haurem d'esperar a la reunió de demà, el que us hem comentat fa un moment.